11 d'octubre, 9 i 10 del matí. Us volia parlar una mica sobre el que és la compactació del terra i com descompactar-lo sense haver de llaurar. Podem apreciar aquí com tenim un terra compactat, erosionat, compactat, on no ha estat llaurat, ni tampoc es llaurarà aquí, però la solució és posar-hi una cobertura vegetal. És posar-hi grama, és posar-hi vegetació autòctona. En aquest cas, aquí tenim una verdolaga. Podem apreciar. Aquest tipus de planta es pot menjar per les amanides. Creix bastant a tot arreu i no s'utilitza, però és comestible. Es menja sobretot per les amanides. Es pot també macerar i té moltes propietats medicinals. Verdolaga. Bé, doncs seguim. El que és aquí un terra compactat i el volem descompactar, com ho podem fer? Doncs sembrant cobertura vegetal. Què ens farà la cobertura vegetal? La cobertura vegetal ens trencarà la terra, les arrels ens aniran per terra i descompactaran. La superfície la descompactaran, creant tota una capa interior de microorganismes, de microbiologia, de rizomes que s'uniran unes a altres, formant un enteranyat per dins, un enteranyinat, en el qual obtindrem molts nutrients i ens descompactarà la terra. Podrem tenir una millor filtració de la humitat, una conservació de l'aigua. El sol, a l'incidir sobre el que és la vegetació, no ens provocarà aquests tipus d'esquerdes que ens provoca quan el sol incideix directament en el terra. Llavors és interessant tenir sempre una cobertura vegetal controlada, en la qual anirem tallant, i no cal de cap manera haver de llaurar. No cal, no és necessari. Només que cal conservar el sòl vegetal. Aquí podem veure també com està creixent, desenvolupant un terra, una vegetació. Podem observar. Aquesta vegetació el que ens farà és absorbir tota la humitat, ens la protegirà, no s'evaporarà. El sol, encara que incideixi, la humitat queda aquí, guardada. En canvi, si ens anem aquí en un terra completament compactat, antigament llaurat, veurem això. Aquesta és la diferència. Si tallem la herba i llaurem, el que fem és destruir tots els microorganismes que hi ha en l'interior. Tota la biologia, tot el sistema microbiològic, totes les bactèries i organismes que viuen en condicions anaeròbiques, sense oxigen, i el que ens proporcionen nutrients a la terra. Si no tenim cobertura vegetal, succeeix això. Esquerdes. Bé, sol incideix sobre tota la superfície, ens evapora tota l'aigua, i quan plou, tots els nutrients, totes les partícules, no filtra. L'aigua s'ho emporta a les pendents, creant baixades on no volem, per exemple, i destruïdes. Aleshores, és molt interessant tenir cobertura vegetal, superinteressant. També pels arbres, les oliveres, el que fan és agrair aquesta cobertura vegetal. Tot això és vida. Per què? Perquè absorbeix tota la humitat, tota. Ens la deixa en el terra i paral·lelament tot el carboni, tot el CO2 l'absorbeixen i ens el plasmen a terra, ens el transporten a terra en forma de nitrogen també. I el nitrogen és un element actiu per les plantes, per activar-les, per proporcionar-los una riquesa de nutrients important. Per tant, és molt, molt, molt aconsellable
posar cobertura vegetal en els nostres cultius. Molt, molt aconsellable. Fins ara la cobertura vegetal potser era més desconeguda, sempre s'ha optat per un sistema com tradicional d'agricultura, que és aquest d'aquí, com podem observar. Això ha estat llaurat, ha sigut llaurat, un terra llaurat. Quin problema tenim aquí? Que no hi ha ni una sola planta, no hi ha res. Aquí tenim esquerdes, el sol incideix al damunt, sí que el llaurar s'oxigena la terra, sí que és cert, això és correcte. Tanmateix, però, el que interessa és tenir un sòl on no s'evapori l'aigua, on es conservin tots els nutrients, on tinguem una riquesa de nutrients molt important, molt variada, una microbiologia àmplia. Com ho aconseguim, això? Això ho aconseguim amb cobertura vegetal. Tot això ens proporcionarà, a part de l'aliment, el nutrient per tota la planta que sembrem aquí o els arbres fruiters o les oliveres en aquest cas, tot això ens proporciona protecció del sòl, de la terra. Per tant, és molt important i molt aconsellable no picar la terra, no llaurar-la, no posar-la al revés, no voltear-la, sinó sempre conservar, en la mesura del possible, un bon entramat de cobertura vegetal. Bé, fins aquí avui l'explicació i aquí estem. Si us interessa aquest tipus de contingut, no oblideu de subscriure-us, que anirem fent més temàtica d'aquesta. Doncs una abraçada a tots i a totes.